Les falles de València han sigut declarades per la UNESCO Patrimoni Immaterial de l'Humanitat. Les falles són art, crítica, soroll, pólvora, foc, música, indumentària. Les falles són xermanor, vida als carrers, olor a bunyols i a traca, alegria. Les falles són per a molts valencians una manera de viure. I per a tu? Què són les falles? Que ja ve la festa, cerveses al sol. Milers d'estrangers visiten cada any València en falles. Què són per a ells les falles? De fallas zijn de leukste en de grootste feesten van Valencia. Dat moet je een keer meegemaakt hebben. Las fallas me parecen unas fiestas bastante divertidas e interesantes. Pour moi, les fallas, c'est une fête d'illusion, d'art y, como no, de petardos. Las fallas on tosi uniikki tapahtuma. Se on iloa, juhlaa, paljon kovia ääniä. Ja mulle se on myös muistoja mun ihanasta host-perheestä ja mun ajasta Espanjassa. Bueno, las fallas son una fiesta que se pasa muy bacán y podía hacer un montón de cosas, entre ellas estar en carrete un montón de días. Ich liebe die Fallas, das ist das beste Fest überhaupt und ich freue mich jedes Mal, wenn ich dabei sein kann und es miterleben darf. I per als turistes espanyols, què pensen de les falles? Para mí las fallas son arte y cultura. Las fallas son una fiesta sin final durante todo el año. Para mí las fallas son pólvora y diversión. Fiesta valenciana llena de emoción y ruido. I per als valencians i els fallers, què són les falles? Art. Crítica. Foc. Música. Flor. Xermanor! Soroll. Traca. Sàtira! Talent. Diversió. Festa. Alegria. Emoció. Sentiment. Que no te ho conten. Vine a viure-les. Del 14 al 19 de març. A València! La millor festa del món! Visca València! I visquen les falles! I per a tu, què són les falles? Les ventanes nostres cor